Hola de nou, com esteu? Faig este tercer vídeo per explicar el problema número 3 de l'activitat 6 de la pàgina 161 de Matemàtiques, i el problema diu així. En la festa van servir 80 gots de suc de 250 mil·lilitres. 80 gots i cada got contenia 250 mil·lilitres de suc. I després també es van servir 40 gots d'aigua de 30 centilitres cada got. 40 gots i cada got contenia 30 centilitres d'aigua. La pregunta és la següent. Quants litres? Fixeu-vos bé, no es demana mil·lilitres ni es demana centilitres, es demana litres. Quants litres de beguda van servir en total? De beguda, tant de suc com d'aigua, de beguda en general, quants litres de beguda en general es van servir en total, tant de suc com d'aigua, els dos juntes. Molt bé. Aleshores, primer anem a calcular el total de la quantitat de suc que s'ha servit. En total, si es van servir 80 gots i cada got contenia 250 mil·lilitres, això és que un got té 250 mil·lilitres, un altre got té 250 mil·lilitres, així hasta 80. Per tant, no anem a sumar 250 mil·lilitres més 250 mil·lilitres més 250 mil·lilitres, no anem a sumar-ho, sinó que n'hi ha una altra forma més fàcil de calcular una suma repetida. Per tant, penseu quina forma n'hi ha de calcular una suma repetida diverses voltes i ho calculeu. Calculeu 80 per 250. Val? A veure com ho resoleu. Una vegada teniu el total de suc, el trobareu en mil·lilitres, perquè la unitat de mesura és mil·lilitres. Tindreu el total de suc en mil·lilitres. I després anem a calcular el total d'aigua. Això és igual. Si tenim 40 gots d'aigua i cada got és 30 centilitres més 30 centilitres més 30 centilitres, no anem a sumar 30 centilitres més 30 més 30 més 30, sinó que n'hi ha una forma més ràpida de fer-ho. Penseu com és. Molt bé, quan tinguem el total d'aigua, tindrem aquest total en centilitres, perquè l'aigua la tenim en centilitres. Centilitres. Molt bé. Quan ja tinguem això, el problema ens demana litres. No es demana centilitres ni ens demana mil·lilitres, es demana litres. Per tant, haurem de fer una conversió, convertir això a litres i aquesta quantitat a litres. El total d'aigua el convertim a litres i el total de suc el convertim a litres. I una vegada tinguem tot convertit a litres, haurem de sumar-ho. Haurem de sumar aquestes dues quantitats i ens donarà el resultat a la pregunta. Intenteu fer-ho. I l'activitat número 4, el problema número 4, penseu-lo bé i intenteu fer-lo vosaltres sols. A partir de 3 vídeos d'explicació de problemes, intenteu fer el quart problema vosaltres sols. Vinga, adeu!